Avui procedim a escoltar el discurs de recepció a l'Institut d'Estudis Catalans del doctor Ramon Pinyol i Torrents. El doctor Pinyol, natural d'Olesa, és llicenciat a la Universitat de Barcelona el 1967, amb ser autònoma de Barcelona el 1967. El 1969 començà a fer de professor de batxillerat en llengua i literatura catalanes. Es doctorà amb un estudi i edició crítica del llibre Pàtria, de Jacint Verdaguer, el poeta nacional del qual ell, el doctor Pinyol, és un especialista eminent i des de aleshores doncs, ha estat una figura clau de l'anuari Verdaguer, creat el 1986, i de la Societat Verdagueriana, i de la Societat Verdaguer, que va ser creada el 1990 per la promoció dels estudis de literatura catalana vuitcentista i la seva repercussió fins als nostres dies. És professor de la Universitat de Vic des de 1994 i d'ençà de l'any 2007 és director de la Càtedra Verdaguer d'Estudis Literaris, en la qual ha dirigit diverses i excel·lents tesis doctorals. A part de les valuoses edicions crítiques verdaguerianes, és autor de contribucions com la que va dedicar al llibre sobre els Jocs Florals, Modernització i Romanticisme, i altres obres col·lectives. Repassar la seva obra investigadora, encara que fos en síntesi a través de més de 40 ponències, comunicacions i articles de recerca en revistes especialitzades, ens perdria un temps preciós que endarreria el discurs que vostès han vingut a sentir avui, que es titula Verdaguer sota el franquisme, censura i manipulació. Gràcies, doctor Balcells. Bona tarda, familiars, amics, col·legues, rector de la Universitat de Vic, rector estat de la Universitat de Vic i col·lega de l'Institut, Ricard Torrents. Avui és un dia especial, sempre que llegeixes un discurs d'aquest tipus és un dia especial. El doctor Balcells ha hagut de fer, avui de presidir aquesta reunió, perquè aquell que a tots dos, i a més ens hauria agradat que presidís, el pare Josep Massot i Montaner, per raons de salut, va haver de dimitir de president de la secció històrico-arqueològica i aquests últims mesos doncs, ha hagut d'agafar les seves funcions el doctor Balcells. Jo fa més d'un any que vaig escriure aquest discurs que avui llegiré. Les coses en aquesta casa van una mica lentes, a vegades, en les edicions, però us asseguro que la correcció del text per mi ha estat una experiència important i fa molts anys que treballo en editorials perquè tenim un servei de correcció magnífic que m'ha permès de corregir multitud de detalls que no havia detectat. Dic això de fa un any perquè, de fet, la investigació comença fa dos anys i algunes coses, doncs, si avui us sonen que tenen alguna cosa a veure amb l'actualitat, com diuen les pel·lícules i les novel·les, és pura coincidència. Perquè no són d'ara, sinó que ja són coses que venen de fa molt temps. Un amic d'aquí a l'Institut em va dir: quan es fa un discurs d'ingrés és preferible no tocar massa el tema en el qual siguis més especialista. Procura tocar-ne un dels altres que també t'hi dediquis. I vaig pensar que era una bona idea, que així s'ho faria. Però va resultar que en aquells moments van començar a sortir declaracions de personatges
que manen molt en el país, dient que el català no havia estat mai prohibit ni perseguit, que historiadors autonomenats, historiadors que neguen l'evidència, i a mi em va semblar que valia la pena de recuperar una part, diguem-ne, d'allò que aquells que encara hem vist com un guàrdia bufetejava un nano pel carrer perquè parlava en català, doncs, en fi, ens indigna d'haver de sentir, no? D'aquest negacionisme que hi ha de determinades coses. L'Arxiu General de l'Administració, o l'Arxiu General de l'Administració, que està al Alcalá de Henares, conserva molts papers de l'administració i, curiosament, conserva els papers de la censura de llibres. Aleshores, a mi em va semblar que valia la pena veure què havia passat amb Verdaguer i la censura franquista. I això és una de les coses que faig en aquest discurs i que, de manera resumida, per fragments, teniu en els apèndics. Jo no us penso llegir tot aquest rotllo, ja us ho podeu imaginar. La meitat, diguem-ne, del llibret és documentació i, bàsicament, documentació de l'arxiu en general de l'administració. Hi ha un moment bastant, bastant curiós, bueno, d'un dels documents d'aquests que es guarden allà al Alcalá de Henares, que és a propòsit de la sol·licitud que va fer l'editor Josep Maria Cruzet l'any 1943 d'editar el llibre Canigó. El censor diu el següent, textual. Diu, nada impide su autorización. Se recuerda que estas obras son suspendidas de acuerdo con el criterio que prohíbe los idiomas regionales. Signat el lector. Sabeu qui? Leopoldo Panero, il·lustre poeta, important poeta, i home del règim. O sigui, prohibida per això, perquè està en català. No perquè tingui en els continguts res per prohibir-se. Això és una constant, diguem-ne, en els primers anys, en els anys 40, en l'autorització de les obres de Verdaguer, tant obres en català com obres traduïdes al castellà que se'n fan diverses. Bé, això ho diuen ells, això està en els arxius, diguem-ne, espanyols. No estava prohibit, es veu, el català. Aquí el senyor Leopoldo Panero, en aquest expedient, diu que sí. Bé, en fi, ho veurem. Una miqueta, doncs, la cosa la vaig enfocar així per, en fi, intentar de veure què podia treure sobre com s'havia utilitzat la figura de Verdaguer i com s'havia instrumentalitzat. Això ens portaria moltes conferències. Jo m'he limitat a agafar tots els expedients de censura que hi ha al Alcalá de Henares, demanar-los, gairebé m'ha costat un any, perquè només te'ls fan de 10 en 10, te'ls digitalitzen, tenen 3 mesos per digitalitzar-ho, i per tant els vaig haver de demanar, diguem-ne, per fascicles. I al cap d'un any, finalment, els vaig tenir tots. Llavors, a mi m'interessava arribar només fins al 1945, perquè més enllà hi ha tanta història, hi ha tantes coses per explicar que jo no m'atrevia a posar-me tan a fons. Però fins al 45 em semblava que era un període que es podia acotar relativament bé. No us passaré cap PowerPoint, perquè bàsicament no tinc il·lustracions gràfiques. Les il·lustracions gràfiques totes són la mateixa. Un acte d'homenatge a Verdaguer, oficial, amb un governador civil vestit de falangista, braç a la romana. Per passar-vos això, ja n'heu vist moltes de fotografies d'aquestes, no val la pena. I els textos que llegiré els teniu tots en el llibret. Per tant, ens estalviem el PowerPoint. I que jo llegeixi allò que vosaltres ja sabeu llegir. Comencem, doncs. Ara sí que va, en sèrio. Ja us he dit, tranquils, que no us ho penso llegir tot. La segona part, diguem-ne, tot és documentació, i de la primera l'he anat retallant. Primer, 1939.
Año de la Victoria. El dia 4 de gener de 1939, un article sense signar de La Vanguardia Espanyola, ara amb l'adjectiu espanyola, que mantindria fins al 1978, abans això d'espanyola no se'n deia, titulat La conquista de Folgueroles i la evocació de mossèn Cinto Verdaguer, donava la notícia de l'ocupació dos dies abans del poble nadiu de Verdaguer per les tropes nacionals i feia una valoració sintètica de la vida i l'obra del poeta. Dos fragments, l'inicial i el final, resulten especialment interessants per al nostre discurs. Els triu reproduïts al llibret. Diu, el parte de ayer, el parte de guerra, que es donava cada dia, de anteayer daba la toma de Folgueroles. ¿Qué resonancia tiene para los catalanes este oscuro pueblo del llano de Vic? En él nació el gran poeta Jacinto Verdaguer, gloria inmarcesible de las letras catalanes y, por tanto, nacionales. Para los catalanes españoles, amantes de las letras patrias, la toma de Folgueroles representa la recuperación de un santuario nacional al que acudirán siempre en busca de poesía. D'alguna manera, aquests textos resulten una premonició del que uns anys després intentaria de fer el franquisme amb Verdaguer, servir-se'n per demostrar com la literatura catalana no era perseguida i apropiar-se de la seva figura i de la seva obra com a glòries espanyoles. De fet, en la columna del costat d'aquest article que acabem de citar, hi havia un altre article que portava el nom de Desagravio i que en un estil impúdic i confús explicava que ara, al liberar a Barcelona de la barbàrie, els soldats franquistes, com si en la punta de la bayoneta trajessin un vocablo i així el diccionari de l'acadèmia, liberaron a ti, senyora, senyora en majúscula, i madre de mis pensamientos. Aquesta senyora en majúscula no era altra que la llengua castellana, a la qual rufianes, malandrines i bellacos, antiofendido, profanado y ultrajado a mansalva, con feral ensañamiento y pertinaz cinismo. Vet aquí, en aquests improperis, una mostra antològica del que realment significa cinisme. L'autor, Rafael López de Haro, era notari de Barcelona, antirepublicà i antisemita furibund, i un novel·lista d'obres eròtiques i semipornogràfiques molt popular i prolífic. Va fer molts diners. En tot cas, també resulta premonitori del tracte que havia de rebre el català en les properes dècades per part del nou règim. D'aquest nou esperit que portaven els conquistadors, el mateix periòdic, en dies posteriors, en va donar algunes mostres, com ara el famosíssim article de Carlos Sentís, Finis Catalonia, subtitulat El fin d'una pel·lícula de gàngsters, simplement, on celebrava la fi de la Catalunya autònoma i democràtica i se servia, en sentit paròdic, de 10 versos del Canigó de Verdaguer per burlar-se de la retirada dels derrotats pels passos del Pirineu. El dia abans era el falangista i filonazi Víctor de la Serna, fill de la novel·lista Concha Espina, qui, en una altra col·laboració en el mateix diari titulada Una quarta de cinta, també usava versos verdaguerians. Dos del cant desè de l'Atlàntida referits al Finisterre gallec. Diu, els versos de Verdaguer diuen, a on un fart releva de nits l'astre del dia, vetllant aquelles terres i mars com l'ull de Déu. Vetllant aquelles terres i mars com l'ull de Déu. Resulta que qui vetlla per Espanya, naturalment, és l'enviado, en B majúscula, o sigui, Franco, que diu que nació en la última tierra, en el Finisterre, en aquell ajustament donde vela por la España el ojo de Dios. La desmesura del ditirambe no cal comentar-la. Sí que sorprèn una mica que conegués l'epopeia verdagariana en aquest detall precís. Cap on anirien les coses encara es pot apreciar en aquesta ordre ministerial del Ministeri d'Educació Nacional que transcrivia el 26 de febrer d'aquell any 1936, La Vanguardia Espanyola. 26 de febrer, havien entrat a Barcelona el 26 de gener, si no recordo malament. Que dona fe de la pressa a establir el nou ordre per part franquista. Diu aquesta ordre. Ordre disponiendo que los institutos nacionales de enseñanza media de Barcelona, Balmes, Maragall, Aus y Asmarc, continúen ostentando su actual denominación, y que los denominados Giner de los Ríos, Pi i Margall i Salmerón se denominen Verdaguer, Milà i Fontanals i Menéndez Pelayo, respectivamente.
Immediatament, a continuació d'aquesta ordre, n'hi ha una altra que publica el diari, que em sembla que demostra molt l'odi i el caràcter revengista de les noves autoritats i que no puc resistir de dir, de llegir. Orden separando del servicio y dando de baja definitiva del escalafón a don Joaquín Xirau Palau, catedrático de la Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad de Barcelona. A don José Xirau Palau, catedrático de la Facultad de Derecho de la propia universidad. A don Pedro Bosch Gimpera, catedrático de Filosofía y Letras de la propia universidad. A don Pompeyo Fabra Poch, catedrático de la Facultad de Filosofía y Letras de la misma. Uns personatges, diguem-ne, prou significatius. Ja es veu que Verdaguer no era sospitós i que comptava amb el favor del règim. I tant servia per denominar un institut de batxillerat com per ornar un article o utilitzar-lo barroerament per enaltir sense escrúpols la figura del dictador. Fixeu-vos que, això és posterior, que encara hi ha una altra, diguem-ne, d'aquestes profecies que, pel que sembla, Verdaguer fa i que es concreten en Franco. És que no puc resistir-me a llegir-la. És perquè és molt més colossal que aquesta, que acabo de llegir d'allà del Finisterre. És d'Agustí Palau Claveres, fill del gran bibliògraf Antoni Palau i Dolcet, que sent bibliotecari del Cercle Català de Madrid i professor de la Universitat Complutense, va impartir la conferència Madrid, Verdaguer i Espanya, al Cine Callao, l'any 52, el Cine Callao de Madrid. Palau afirmava que el gran caudillo de la pàtria, el verdadero pater patria, prefigurado por Verdaguer en el abate Oliva, plantarà, com el abate Oliva, a dalt de tot el Canigó, una cruz monumental immensa que sobre el Valle de los Caídos dominarà tota la Espanya unida i redimida. La profecía de Verdaguer ha sido cumplida por designio de Dios a los 50 años de su muerte. Un llegeix aquestes coses i es queda glaçat. Com podia el pobre Verdaguer profetitzar aquestes coses? En fi, seguim. Sí, com vulgui, no era sospitós Verdaguer, pel que es veieu. A més, era profeta. De fet, sembla que algú o alguns ja havien pensat en la utilització de Verdaguer per al procés d'espanyolitzar la literatura catalana. En un pesquí en català dels preparats per Dionisio Ridruejo, Juan Ramon Masoliver i companyia per distribuir a l'entrada de les tropes franquistes a Barcelona, pamflet repartit i retirat el 26 de gener del 1939, tot un serrano sunyer hi afirmava, en català, si el català és un element per a la grandesa de la pàtria, per què no respectar-lo, com foren respectats per França els versos de Mistral i per Espanya els de l'Atlàntida. També Raimundo Fernández Cuesta, de llarga trajectòria en el franquisme, secretari general de la Falange i ministre d'Agricultura, en unes declaracions finals a finals de febrer d'aquell 39 a Il Messaggero de Roma, deia ben clar que la cultura i la llengua catalanes no serien perseguides perquè constituïen un elemento di grandezza per l'Espanya. I referint-se al nostre poeta, exclamava que l'ha lasciato uno dei frammenti più universali della literatura espanyola. I reblava, qualificant Joan Maragall com il più profondamente umano dei poeti espanyoli di questo inizio di secolo. Ja trobem aparellats en un eix que es repetirà al llarg dels anys els dos escriptors catalans que, a banda dels que havien escrit en castellà, el franquisme tractarà d'assimilar al més pregon espanyolisme. Un cas, diria que significatiu, que anuncia cap a on aniria la manipulació franquista de Verdaguer, l'ofereix el discurs que el denominat ingenio del régimen i director de la Real Acadèmia Espanyola, don José María Pemán, va pronunciar el 4 de juliol de 1943 amb motiu de la Festa de les Letres, acte en què es volia alhora suplantar la Festa del Llibre i els Jocs Florals. Segons la informació molt completa, sense signar i a primera pàgina de La Vanguardia espanyola, va presidir-lo el ministre d'Obres Públiques i l'escriptor gadità, després de pronunciar aquesta frase inefable «Qué peligro puede tener la sonrisa de un verso vernáculo o de un baile regional?» en un concurs on estava prohibit el català com a llengua literària. Recordó a su paisano el maestro Falla, que escribe una gran pieza orfiónica con letra de l'Atlàntida de Mossèn Cinto.
Realment costa d'entendre aquest, diguem-ne, lirisme espanyolista. Pamán encara seguiria vinculat amb coses verdagarianes i, entre altres coses, com que ja sabeu que l'Atlàntida de Falla va quedar incompleta i la va acabar Ernesto Halter, la cantata escènica aquesta, doncs en Halter no l'acabava, li faltava un text. I llavors li va demanar amb en Pamán i en Pamán li va recomanar que fos en Josep Maria de Sagarra que acabés el llibret de l'Atlàntida descrivint com va fer l'himnus hispànicus que apareix en el pròleg de la cantata. Autorizado con la ortografía de la época. Josep Maria Cruzet, soci que era des de 1924 amb Antoni López Llausàs i Manuel Borràs de Quadres de l'editorial i llibreria Catalònia, reconvertida el 20 de juliol del 40 en Casa del Libro i dedicada ara només al negoci de llibreria i distribució, abans era també editorial, va plantar-se com a editor. Per compte propi, un temps després de retornar de la zona dels sublevats on s'havia refugiat durant la guerra i on havia actuat com a venedor distribuïdor de llibres. Cruzet, home pragmàtic i possibilista, tot i les seves vinculacions franquistes, posseïa una innegable catalanitat i, a desgrat de les crítiques de l'interior i de l'exili que va rebre, va reprendre en unes condicions d'alguna manera claudicants l'edició de llibres en català. Va ser dels primers a intentar de connectar amb el món cultural català de la preguerra. Atès que els vencedors havien decidit fer tàbula rasa de la literatura catalana dels segles XIX i XX, amb alguna tolerància, com hem vist, per a Verdaguer i algun altre autobutxentista, Cruzet va presentar a la censura la proposta d'editar 3.000 exemplars de les obres completes de Verdaguer, autor que, a banda que podria ser acceptable per al règim, tenia encara una gran popularitat entre els catalans. Abans de presentar la instància corresponent, Ignasi Agustí, que s'havia pesat amb armes i bagatges al bàndol nacional i dirigia Destino, preparava el terreny escrivint el 15 de març de 1941 al cap de censura de llibres de la Subsecretaria de Premsa i Propaganda, anunciant la petició de Cruzet, avalant-la i fins i tot oferint-se a posar-hi un pròleg seu. Un dia abans d'aquesta carta, Cruzet ja havia signat la instància que porta un segell oficial amb data del 27. En carta de resposta Agustí del dia 22, i un cop consultado con Tovar, se li comunicava que s'utilitzaria l'edició con la ortografia, fixeu-vos, con las ortografías del propio Verdaguer por el valor de tipo filológico que esto pueda tener a más de lo poético. De fet, amb llapis vermell, en una signatura il·legible i amb data del 15 d'abril, a la resolució propuesta de l'expedient de censura, diu exactament «autorizado con la ortografía de la época». I l'informe del lector explica que proposa l'autorització, diu, ateniéndose al criterio existente con respecto a los clásicos catalanes. Un criteri que canvia segons el moment, qui manava o les pressions que es feien sobre el que podia decidir. Maria Josepa Gallofré, que és el que més ha estudiat la censura a Catalunya en aquest moment, recorda en el seu estudi que Joan Fuster ja havia declarat que l'afirmació de Carles Riba que una cosa així, l'intent de lingüicidi, no sortia d'un quarto de banderes, que a les casernes és on es reuneixen els oficials, sinó d'una càtedra de filologia. I assenyalava directament Carles Riba a Tovar. En tot cas, si va ser cosa de Tovar, devia ser una de les últimes vegades que va signar una autorització, ja que el 17 de maig va ser cessat com a cap de la Subsecretaria de Premsa i Propaganda, on estava incardinada la censura aleshores. El llibre, de tota manera, no va sortir al carrer fins al 43. Ell ho demana permís al 41. Li autoritzen al cap de poc, però ell no el treu fins al 43. Les raons de la tardança no són clares. Gallofré apunta que potser Cruzet creia que podia canviar la condició imposada, a la vegada que devia pensar que sortir amb ortografia prefabriana li restaria lectors i seria objecte de crítica per part dels sectors que no volien claudicar davant del franquisme. Potser caldria afegir-hi, a més, em sembla, que compondre l'obra completa de Verdaguer, que es coneixia llavors, amb uns caixistes que ja estaven avesats a l'ortografia normativitzada, no devia ser pas una tasca gaire fàcil ni ràpida de fer. Sigui com vulgui, Cruzet, que devia tenir presents els canvis soferts en els serveis de censura, ara en mans de Gabriel Arias Salgado, sembla que es va voler assegurar que podia tirar endavant l'edició. I en aquest sentit va escriure a Patricio González de Canales, jefe del Departament de Censura, el 12 de febrer del 42, comunicant-li que l'obra ja s'estava preparant i amb un respecte absolut per l'ortografia verdagueriana i perquè jo puedo estar tranquilo,
respecto a la exacta y fiel interpretación de la consigna que me fue dada al autorizar dicha obra que se está imprimiendo, le agradeceré si sirva devolverme un ejemplar de cada pliego sellado o, si ello no es necesario, unas líneas de conformidad. En una fitxa de l'expedient censor diu autoritzada a su publicació en segona hoja. Que s'adrecés a aquest funcionari en concret potser no devia ser casual, ja que tenia una posició destacadíssima dins l'organisme de censura. Gabriela de Lima Greco, una historiadora, explica: el jefe de censura, sobretot, gozava d'un poder inqüestionable, pudiendo incluso alterar el juicio de otro censor. También es importante constatar que la elección del jefe de censura se hacía a través de nombramiento, ya que el cargo de censor podía accederse a través de un concurso oposición, como el realizado en 1942 por Patricio González. No sabem quan va aparèixer el volum, tot i que certs indicis fan pensar que fou a finals d'abril del 43, ja que s'anuncià en diversos mitjans que serà posat a la venda el dia del llibre, que aquell any s'esdevingué el dissabte 1 de maig. El text reprodueix la vella edició popular, editada entre 1913 i 1925 per Il·lustració Catalana, l'editorial de Francesc Mateu, que, com he sabut, era un gran opositor a les normes de Fabra. Va tenir cura de l'edició Josep Miracle, que es vincularia des de llavors a Curzet. Un Miracle, que convé recordar-ho, havia estat un dels col·laboradors més estrets de Pompeu Fabra abans de la guerra i que ara devia patir molt en haver de desfabritzar el seu admirat Verdaguer, del qual després seria biògraf i estudiós. Es van treure els pròlegs de l'època que podien haver estat conflictius, com el de Jaume Collell, al volum Pàtria. Curiosament, algun dels poemes patriòtics d'aquest recull contenen peces d'un pregon esprit anticastellà i anticentralista, no antiespanyol, que tinc la impressió que els va passar per ara als censors en el supòsit que realment vagin llegir-se el llibre. Vegem-ne només un exemple, aquesta octava de l'Ofarell, poesia que és la versió poètica del Memorial de Greuges de 1885, que dono, bueno, que trobarem amb ortografia regularitzada. Diu Verdaguer: per què no exploten l'Ebro, Guadiana i Tajo els altres? No us deixaríem perdre el Llobregat i el Ter? De treballar voldríem privar-nos a nosaltres i estendre llur Sahares a nostre humil verger? Voldrien que cotàsseu la testa gegantina, Montseny, i tu, muntanya de Montserrat divina, perquè Castella és plana? Per què no té marina? Voldrien que venguéssim los ports a l'estranger? Curiosament, mossèn Llorenç Ribé, l'escriptor mallorquí, membre de la Real Acadèmia Espanyola i molt compromès amb el règim, i això sí, fervent admirador de Verdaguer, en el seu discurs de mantenedor de la Fiesta de les Ledes de 1945, la contraproposta franquista, només en castellà, dels Jocs Florals, posa aquesta estrofa per avalar justament el contrari del que sostinc, afirmant que no és la némesis de la indignación retórica la que lo inspira, como a tantos otros poetas floralescos, sino el más dolorido patriotismo español. És clar que Ribé fa trampa i situa el poema en el context de l'Exposició Universal de Barcelona de 1888 i amaga tota referència a que aquest poema és la versió poètica del Memorial de Greuges del 1885, de 3 anys abans. És obvi que Verdaguer no era sospitós, ni des del punt de vista religiós ni del polític. Sospitosa, o millor dit, perillosa, era la llengua. Una llengua que, a més, s'havia posat al dia, que s'havia modernitzat en la línia de la normativització que era pròpia dels idiomes del seu entorn. Una llengua de cultura i senyal d'identitat d'un poble. L'odi, no s'ha mogut cap més mot precís per dir-ho, envers la persona i l'odi de Pompeu Fabra era notori entre l'espanyolisme de la preguerra, de la guerra i de la postguerra. Diaris, revistes, discursos i llibres de l'època en van plens. Fins i tot els catalans que feien destino a Burgos, en plena contesa, van haver de sortir a defensar la seva obra. Maria Josepa Gallofré reprodueix en el seu remarcable estudi sobre la censura un article signat per César August Matons de la revista del 19 de març del 38, en què, contra una sèrie d'exabruptes de l'agència Logos, que pertanyia a l'editorial catòlica, contra el filòleg català, és un article contra Fabra, perquè se li havia fet un homenatge a Barcelona en complir 70 anys, l'article diu 80, però és igual. Vet aquí un fragment significatiu. Logos afirma, i no és la primera vegada, i no és la primera vez que lo leemos, que el català de Pompeyo Fabra, és a dir, el de los catalanistas, és un llenguatge artificial, quasi convencional. Esto no es cierto, porque no es cierto nos parece contraproducente, nada más por eso. Però un parell
De paràgrafs abans, en aquest mateix article, tanmateix, s'havien curat en salut. No pretendemos, Dios nos libre, de defender a Pompeyo Fabra i a su obra. En què quedem? El defensem o no el defensem? Amb la Barcelona ja ocupada, la hoja oficial de la província de Barcelona, coneguda també com la hoja del lunes, ja sabeu que, com que el diumenge no es podia treballar, el dilluns no podien sortir diaris, i només hi havia l'excepció feta per l'autoritat eclesiàstica de deixar sortir la hoja del lunes, que la treia l'Associació de la Premsa, per això no sortien diaris el dilluns, perquè el diumenge no es podia treballar. Doncs, publicar un article sense signar amb el títol La espanyolización idiomática, on, entre altres disbarats, apareix aquest. Al fin, Barcelona es una ciudad española. Hubo que aprender a hablar y a escribir en un idioma que Pompeyo Fabra, con ayuda del diccionario francés, elaborava concienzudamente en su despacho. En fi, no cal reproduir més textos d'aquesta mena, que sempre diuen el mateix i destilen idèntica ràbia. Si l'actitud amb una obra de tipus culte i de la rellevància històrica de Verdaguer era l'excepcionalitat, amb l'adaptació a la vella ortografia, però, el 1940 també es va produir un altre cas singular que es troba en la mateixa línia. Es va autoritzar, sembla que fou el primer cop que es feia en el primer franquisme, unes representacions teatrals en català, les de la Passió d'Olesa. I poc després eren permeses les d'Esparreguera, Molins de Rei i Mataró. De tota manera, tota la publicitat i els llibrets de l'Espectador foren obligatòriament publicats en castellà, cosa que ha portat confusions a alguns historiadors que cregueren que foren prohibides o representades en castellà. De fet, els passionistes es van assegurar la conformitat del bisbat i després van argumentar al governador civil, el militar falangista Venceslau González Oliveros, furibund anticatalà i defensor de les teories racistes nazis, que no hi havia text, cosa falsa, perquè s'utilitzava de base el de Fra Antoni de Sant Jeroni del segle XVIII, del qual hi havia nombroses edicions, i que no es podia fer en castellà perquè era en vers. Els actors se'l sabien d'acord i traduir-lo i aprendre-la hauria estat impossible. Les funcions de les quals va assistir el bisbe Díaz de Gómara, administrador apostòlic de Barcelona, van tenir un cert ressò a la premsa. Un cronista anònim del Correo Catalán dona potser una de les claus de l'especial tolerància que es va tenir amb l'espectacle olesà. Perquè el seu llenguatge diu «Sin complicaciones filológicas ni ortográficas, con barbarismos y gran cantidad de palabras castellanas o de marcada influencia castellana mezcladas en los textos». Això era el català de veritat. I per tant, això es podia permetre. Tercera part. La gent no llegeix català. Per això no es publica en aquest dialecte provincial. El llibre, el primer realment rellevant de la postguerra, va tenir una bona sortida, em refereixo a les obres completes de Verdaguer, va tenir una bona sortida a desgrat del preu elevat de l'època, valia 125 pessetes. Un llibre ben enquadernat de l'època solia valer 20 pessetes i una novel·la de l'Oest o d'aquest tipus entre 3 i 5 pessetes. O sigui, 125 pessetes era realment un preu que no era pas a l'abast de tothom en una època tan crítica com aquella. No? Segons Massot i Montaner, les obres completes s'exhauriren en una mica més d'un any i calgué pensar a reeditar-les. L'ambient, però, no hi era gaire propici. Això ho diu en Massot. I reporta en aquest sentit un article de Domènec Montagut de 1945 en què el governador civil Correa Beglisson, de trista memòria, havia declarat al periodista i polític anglès Vernon Bartlett quan aquell li havia preguntat la raó de no permetre escriure en català. I contesta el barrut del governador. Ja es permet. Ara mateix s'han publicat les obres completes de mossèn Jacint Verdaguer, però ningú no les compra. La gent no llegeix català. Per això no es publica res més en aquest dialecte provincial. Un desvergonyament que frega l'obscenitat. Diria que no calen més comentaris. És possible que l'ambient no fos gaire favorable perquè Crosset, suposo que ha cregut que ja que li havien autoritzat totes les obres, podia ara aconseguir en volum sol tres llibres emblemàtics i se suposa que gens perillosos, l'Atlàntida, Canigó i Montserrat. Va presentar a Madrid el 22 de novembre del 43 tres instàncies, una per cada un dels títols esmentats amb un tiratge previst de 3.000 exemplars cada un. Tots tres van ser informats favorablement pel que fa al contingut, però amb la conclusió final següent del lector, és a dir, del censor. Si recuerda, aquestes obres són suspendides de acuerdo con el criterio que prohíbe los idiomas regionales. Això ho diu el censor, està en els papers que guarda l'administració espanyola.
Més clar, no podien dir. Per això, ja molt temps després de presentar la sol·licitud, els era denegada a tots tres l'autorització. Però sembla, a la vista de les fitxes de l'expedient, que no se li va arribar a comunicar la denegació. O Cruzet va saber-ho d'alguna manera i va fer alguna gestió, perquè el 17 de setembre li van notificar que dichas obras se halla reservada que los autorizacían en edición solamente para eruditos, con limitaciones propias de este carácter de autorización. S'havia de fer amb versió original. I amb presentación en cuaderno, en edición y precio para que puedan considerarse destinadas solamente a eruditos. No fos cas que el poble llegís massa. Bueno, una altra manera de fer veure que determinats autors podien tolerar-se amb limitacions naturalment. 4. Verdaguer, tolerat i utilitzat per a l'intent de lingüicidi del català. Ni en la celebració del centenari, ni la celebració del centenari del 1945, centenari del naixement de Verdaguer, va suposar obrir la mà a l'edició normal de llibres en català. El català era bandejat per sistema i en els casos excepcionals en què s'autoritzava es feia en ortografia antiga, en edicions reduïdes, en prohibició de pròlegs o, com va ser la moda fins ben entrat als anys 40, almenys fins al 46, amb condicions punitives com obligar a posar el títol en castellà i introduccions i notes en aquesta llengua. És a dir, com si fos un text en llatí que necessitava unes notes que expliquessin el que deia el text en català i amb una introducció que expliqués que allò era una obra arcaica. Aquestes eren les condicions en què es posava per poder editar un llibre en català. Les primeres normes de censura vigents des de finals de la guerra i durant els 40, en el punt 9 ja explicitaven el següent. Los idiomas regionales deben prohibirse cuando no sirvan propiamente a un mayor ambiente o a una particular mayor esfera de divulgación de los principios del movimiento y de la obra del gobierno. L'aplicació fou immediata en entrar els nacionals a Barcelona, com ja havia estat anteriorment en ocupar altres parts del territori de Catalunya. Juan Benito Pérez, un dels primers implicats en l'aparell censor franquista, antic valencianista i signatari de les normes de Castelló, en les quals els escriptors valencians s'adherien a les normes de Fabra, i que va ser aquest el que va posar les bases teòriques del caudillaje aplicat a Franco, en un article titulat «La censura literària en los primeros años del franquismo, las normas y los hombres», explica que la requisa militar de propaganda política en català que portaven els falangistes a entrar a Barcelona, a la qual ja he al·ludit més amunt, Serrano se hizo traducir al català en un discurso para ser difundido durante aquellas operaciones, l'ocupació de Catalunya. Se lo tradujeron, no sé si Ignacio Agustí o Juan Ramón Mas Oliver, pero al ser descargados sus ejemplares de los camiones que los transportaban, fueron destruidos por el mando militar. Esto echa por el suelo la afirmación de Carra Riba de que no era cosa que saliera de un cuarto de banderas, sino de un catedrático de filología, achacándolo a Tobar. Aquest fet puntual no prova que els militars s'ocupessin durant dècades de la persecució legal i pràctica del català. Una altra cosa és que, com tothom sap, com tothom que té una edat i va fer el servici militar, quina era la irritació de la majoria dels militars professionals en sentir parlar en una altra llengua que no fos el castellà. Però les accions per fer desaparèixer la llengua les van portar a la pràctica, sobretot els intel·lectuals. Molts d'ells, catedràtics universitaris, jutges, escriptors, militars especialistes, vull dir, enginyers, advocats, i els funcionaris del règim, en llur majoria falangistes, d'una tendència a una altra. I la singular autorització de l'obra completa de Verdaguer n'és un exemple paradigmàtic. Joan Fuster, que va difondre bastament aquesta hipòtesi, la de que era Tobar, que era un filòleg i per tant sabia com es podia destruir una llengua, que és arcaïtzant-la, i per tant fer-la il·legible per als lectors, doncs Joan Fuster va difondre molt aquesta hipòtesi. I en un llibre d'entrevistes del 1977 diu el següent. Los archivos de la censura, cuando sean ventilados, y ara ja ho són, podrán en evidencia la hostilidad al catalán. ¿Por parte de quién? Este es el enfoque nebuloso. ¿A quién le interesaba la extinción del catalán como lengua de cultura? No a los sargentos, a los profesores. Reflexionando sobre el lingüicidio intentado contra el catalán, Carra Riba me decía, eso no sale de un cuarto de bandera, sino de una cátedra de filología. O sea,
de quienes saben profesional y profesoralmente cómo se puede ahogar un idioma. Cuando se pusieron a ello, hicieron lo posible. El doctor Tovar calculaba que con 40 años aproximadamente, si se seguían sus instrucciones, el catalán se iba a la mierda, això ho diu un fuster, como lengua de cultura y, por tanto, como lengua tout court. No estaba mal planteado el genocidio cultural atribuido sotto voce al doctor Tovar y no desmentido, que se sepa, por este ilustre intelectual totalitario. Val a dir que Tovar fou guardonat a Ilàs el 1982 amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. 1939-1981. Verdaguer passat per la censura. Entre 1939 i 1981, segons els expedients de censura conservats a l'Arxiu General de l'Administració d'Alcalá de Henares, foren presentats a censura de llibres que, convé recordar-ho, s'exercia a Madrid. La gent es pensa que la censura s'exercia a Barcelona. La censura de llibres s'exercia a Madrid. Aquí només s'autoritzaven estampes, fulletons publicitaris i manuals tècnics, diguem-ne, d'instruccions, d'aparells. I hi havia a Madrid molta gent que sabia català, entre ells valencians i mallorquins, i quan convenia enviaven el llibre aquí perquè un dels censors d'aquí en fes l'informe. Però els llibres s'havien de presentar a Madrid i era a Madrid que s'autoritzaven. Això a vegades ja la gent es pensa que era aquí. No, era allà. És curiós constatar que en les versions castellanes mai no hi hagués problemes. S'autoritzaven sempre per sistema i només en un cas les pegues es trobaven en el pròleg del traductor. Lluís Guarner, que és un dels grans traductors de Verdaguer al català i que era l'oncle i mentor d'un il·lustre filòleg valencià, Manuel Sanchís Guarner, doncs aquest Lluís Guarner va fer una antologia per a l'editorial Aguilar de Madrid el 1944. Li van fer canviar nacional per regional. Allà on deia los límites de lo racional, de lo nacional i deia epopeia nacional, referint-se a Canigó, doncs va haver de posar los límites de lo regional i epopeia regional. I un altre canvi. Una nacionalitat catalana els li van fer canviar per comunitat catalana. Guarner no devia haver copsat del tot la finezza amb què treballaven els censors. Els llibres en versions castellanes del primer lustre dels anys 40 foren 6 i la diferent consideració que rebien les mateixes obres o el mateix autor en el mateix període il·lustren per si calia que el problema era la llengua. D'això n'hi ha molts casos. De fet, mai no hi ha pegues en el contingut. Només una antologia de l'any 64 he tornat a trobar una pega. És un llibret de la col·lecció popular Barcino, que es diu Pàgines autobiogràfiques, preparat per Enric Beguer, on l'amatent censor, un tal F. Aguirre, va trobar a la pàgina 67 un encomi de Verdaguer al català. I diu, hay un elogio de la lengua catalana, pero no creo que tenga tanta importancia. Creo que se puede permitir su publicación. El fragment al·ludit, que pertany a l'epíleg de Dos màrtirs de ma pàtria, que és un llibre de 1865, escrit quan Verdaguer tenia entre 17 i 18 anys, es va publicar tal com el curador ho havia preparat. Jo he trobat la pàgina i diu el següent. Paladins com jo de la llengua catalana, disposats sempre a trencar una llança per la reina que un altre ha destronat, no sé si més o menys encisadora que la nostra. Aquesta llengua, de la qual, la catalana, més de quatre que en begueren la llet malaguanyada s'atreveixen a dir com si fossin bors que no la coneixen sense que els caigui la cara de vergonya. Verdaguer és molt dur, quan és jove, utilitza els termes així, vull dir, sense problemes. Parla de bors i de llet malaguanyada, això no és el primer dia en què surten molts altres. Encara l'any 1979, amb la censura teòricament abolida, a la fitxa de l'Arxiu General de l'Administració hi ha l'Atlàntida de la popular col·lecció Les millors obres de la literatura catalana, la MOLC, de 1962,
I aquí es fa referència a que l'obra ja havia estat autoritzada abans i que, per tant, no calia, diguem-ne, ara fer-ne valoracions, que es podia continuar. Però és que resulta que l'any 81 encara es havien de presentar els llibres de censura. I s'hi va presentar Canigó de la mateixa Molc, on es torna a fer el mateix judici. Com que aquest llibre ja havia estat autoritzat abans, no cal que hi passem. Fixeu-vos, quan es va morir Franco, i que encara fins a l'any 81 encara s'havien de portar els llibres a la censura. Déu-n'hi-do. 1945. Hace 100 anys nació un gran poeta espanyol. La data de 1945, coincidint també amb un canvi de conjuntura internacional amb la derrota de l'Eix i amb repercussions internes espanyoles, no podia ser menys tinguda pels vencedors a l'hora d'instrumentalitzar la figura de Jacint Verdaguer per als seus interessos de mostrar la tolerància del règim amb la cultura catalana i d'assimilar l'escriptor català modern més emblemàtic a la literatura espanyola. Hi ha diversos estudis parcials sobre com van anar les coses en l'àmbit oficial, a l'exili, a la minsa i desorganitzada clandestinitat, a l'estament eclesial, a certes institucions acadèmiques, a entitats locals i a nivell popular. Ens manca encara un estudi global i alhora detallat de com va anar aquell 1945. No tinc ni la pretensió ni la capacitat de fer-ho ara i aquí, i vés a saber si més endavant podré posar-m'hi. En tot cas, hi ha dos aspectes que si tractarem un mínim d'atenció, molt ràpidament, tots dos de l'àmbit oficial. Un és que es va crear una comissió de notables del règim, dels quals, diguem-ne, la majoria, una part són coneguts, d'altres no són coneguts. Era, per això, una comissió provincial i barcelonina, estrictament, perquè s'havia de limitar al màxim la cosa. I això sí, excepcionalment, en uns premis que convocava el Ministeri mensualment per articles periodístics, se'n va convocar un que tractés de la personalitat de Verdaguer i que va guanyar un catedràtic de l'Institut Verdaguer, un escriptor falangista bastant conegut, Fèlix Ros. Es va obrir la cerimònia inaugural a la Universitat de Barcelona, presidida pel rector, i havent-hi el bisbe, el capità general, el governador civil i tota la parafernàlia. Evidentment, l'acte es va cloure, com era preceptiu, amb el cara al sol i l'himne nacional espanyol. La cloenda va ser exactament igual, es va fer a Barcelona, Teatre Coliseum, també amb la mateixa història, i es va fer una altra cloenda a Folgueroles, una cloenda també molt especial, perquè aquí hi van acudir, això sí, els quatre governadors civils de Catalunya, cosa que abans es havia limitat tot a la cosa barcelonina. Sembla ser que va ser bastant xou el discurs del governador civil, perquè es veu que la gent xerrava, cridava i feia... En fi, ara no hi entraré. Sí, com vulgui, l'interessant d'allò és que s'hi va inaugurar una escultura de Manolo Hugué, que es diu Sembrant, i que es pot veure a la paret de l'església de Folgueroles i que té el seu interès. De tota la cosa acadèmica que es va poder fer, hi ha dues coses que tenen interès. Una, la gran exposició que va muntar Pere Boigues, i suposo que també en Jordi Rubió per darrere, de llibres, edicions i manuscrits verdaguerians aquí a la Biblioteca de Catalunya. El catàleg que es va fer d'aquelles peces encara és útil avui dia. Es nota que hi havia gent com en Pere Boigues, com en Jordi Rubió, que sabien què feien i què tocaven. És, per mi, probablement la cosa més important des del punt de vista seriós que es va fer aquell any 45. També és curiós, la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de València va publicar una revista, es deia Mediterrani, va publicar un número extraordinari dedicat a Verdaguer, i en aquest, hi van sortir articles d'interès i uns quants inèdits de Verdaguer, i fins i tot hi van sortir alguns poemes amb ortografia fabriana, possiblement perquè com que allà l'autorització s'havia de donar a València,
doncs no, no, la cosa va passar més fàcilment. I també és interessant que es va fer la primera edició crítica de l'Atlàntida, que la van fer Martí de Riquer i Eduard Junyent de Vic, tot i que és una edició crítica, diguem-ne, que no té en compte tots els llibres que després hem conegut sobre Verdaguer. Si com vulgui, en fi, hi va haver molts articlets que parlaven de Verdaguer, hi va haver molts butlletins de parròquies que en parlaven, es van fer petits actes en molts llocs del país, i això té realment interès i en algun lloc va ser conflictiu. Teniu algun cas molt divertit, diguem-ne, aquí en el fulletó. Jo crec que una de les coses també interessants va ser que una entitat privada com era Ràdio Barcelona, que era una entitat privada, tenia un butlletí setmanal que sota el nom de Barcelona Divulgació Històrica dirigia Agustí Duran i Sampera, que feia barcelonisme impregnat de catalanitat. I aquí doncs, l'home va col·locar doncs, en fi, alguns programes sobre la vida i l'obra de Verdaguer. També tenia un programa aquí el pedagog Artur Martorell, que se'n deia Emissiones Radioescolares. Volia complementar, diguem-ne, que els nens diguem-ne, tinguessin alguna cosa per escoltar. Doncs, i aquí va aconseguir col·locar doncs, 10 programes explicant tot el Canigó i la seva filla Maria recitava en català els fragments, és a dir, el programa es feia en castellà, però els textos els llegia la seva filla Maria en català. Però sobretot, de Ràdio Barcelona, el que té més interès és que per primera vegada, després de la guerra, el 17 de maig de 1945, es va fer un radioteatre, és a dir, una adaptació teatral de Canigó a càrrec de l'equip que feia teatre. Ja sabeu que es retransmetia teatre, diguem-ne, setmanalment es feia una obra de teatre per la ràdio, i dirigia Armand Blanc. És la primera representació que s'aconsegueix fer de Verdaguer. És molt interessant, també, des de diversos punts de vista, el dossier verdaguerià que va publicar l'Estafeta Literària, que era una revista falangista de Madrid, d'un cert nivell, diguem-ne, cultural. És bastant llarg, tot això, ho teniu tot explicat aquí dintre, jo ara no hi entraré. Parlo de cada un dels... Identifico els personatges. Evidentment, els personatges que intervenen en aquest dossier de Verdaguer, la meitat avui són absolutament desconeguts. Amb tot, n'hi ha alguns de coneguts, el mateix Martí de Riquer o el de Llonces, el Mas Oliver, que són els que diuen les coses més interessants. Per exemple, això sí que no m'ho puc estalviar, Riquer diu una cosa que per mi és molt important i encara ho diu més en Mas Oliver. Diu, Verdaguer té una gran formació humanística, una gran formació intel·lectual, desmentint d'alguna manera una cosa que ens ha fet molt mal i que encara fa mal avui dia, que és una afirmació que li va sortir així a Carla Riba, de dir que Verdaguer era un rústic genial. Vostès perdonin, ell mateix se'n lamentava, Verdaguer. Jo no sóc un pagès, jo sóc un capellà, sóc un teòleg, sóc una persona amb una cultura. Home, tenia una de les biblioteques personals més importants de Barcelona de la seva època, 6.000 llibres, amb els quals gairebé es va fundar la Biblioteca de Catalunya, perquè van venir tots a parar aquí. Penseu que el 1902 un home que tingués una biblioteca de 6.000 llibres, déu-n'hi-do de la formació que tenia. I això es nota quan analitzem les obres de Verdaguer. Verdaguer té una formació al darrere. Una altra cosa és que ell conegués molt bé el llenguatge del poble i el llenguatge de pagès. Això és una altra història. Però que ell a si mateix es considerava un intel·lectual, d'això no, cap dubte. I l'únic que se n'adona gairebé és aquest en Mas Oliver. Per últim, i amb això ja acabo. Maria Aurelia Capmany, que en el 1943 era una jove universitària, recull en el seu singular llibre memorialístic Pedra de Toc,
que és del 1970, unes impressions interessants sobre la figura de l'obra de Verdaguer i, en concret, què pensaven aleshores els intel·lectuals catalans que es movien en una mísera vida subterrània sobre l'edició amb ortografia no normativa de les obres completes i la imatge que es donava d'aquesta manera de la producció i la figura de l'escriptor. Diu: el fantasma de Verdaguer, amb la vella ortografia, obria un nou període. Ell ja no inquietaria ningú, ningú no se'l llegiria, persistiria la imatge dolça i carrinclona, i si per atzar era un testimoni de la santa venjança que despertava el seu nom, de les paraulotes que feia esclatar només el seu record davant d'algun supervivent, algú que havia conegut de veres mossèn Cinto Verdaguer, poeta, us quedàveu esbalaït davant la fidelitat dels odis. És a dir, la polèmica dels partidaris de Verdaguer i els contraris de Verdaguer per les seves baralles amb el bisbe i amb el marquès de Comillas, doncs encara era viva. I continua dient la Campmany: en la peripècia de En defensa pròpia, Verdaguer va deixar unes pàgines de les més belles, més riques, de llenguatge, més apassionants de la prosa catalana. Es va equivocar i va deixar-hi la pell també, perquè mossèn Cinto s'havia equivocat, sense adonar-se que tot el que ell feia es convertia en una fuga endavant, en un lent suïcidi, perquè hauria hagut de deixar de ser qui era per quedar de nou integrat. En defensa pròpia parla l'orgullós vençut, diu tot el desespero humà. El seu fantasma podia viure tranquil ara. Ningú no el llegiria, la seva prosa extraordinària, i dels seus versos en quedaria només la floració rosada, els rodolins fàcils de memoritzar. De fet, el règim recuperava un escriptor assimilable, alhora que també el recuperava l'Església, que passava pàgina d'un personatge incòmode, de la malaltia del qual ja no calia parlar-ne, i que podia tornar a ser un referent de la literatura pietosa catalana, com ho havia estat a les darreres dècades del segle XIX i les primeres del XX. I si Verdaguer es podia recuperar amb el llenguatge arcaic, també ho podien ser alguns altres autors, com Joan Alcover, Miquel dels Sants Oliver, Maria Antònia Salvà o mossèn Alcover, que també van ser autoritzats així amb ortografies arcaiques. Aquesta era la bona tradició. Sense llibres actuals i sense traduccions, sense escola, sense premsa, sense llengua normativitzada, el català no trigaria a esdevenir un patuà, reduït a la consideració folclòrica o a l'estudi filològic d'un idioma antic. Que l'esforç oficial no acabés de reeixir no vol dir que no s'intentés. La història, tanmateix, no ha anat pel cantó que volia el franquisme. I el pessimisme de Maria Aurèlia Campmany, ben comprensible per l'època en què escrivia i pels records que evocava, tampoc no s'ha materialitzat. Va costar recuperar Verdaguer entre les files dels acadèmics catalans. Avui, però, és un clàssic reconegut i ostenta l'honor de ser el poeta nacional. I entre els pobles sempre hi va tenir un lloc preeminent, a desgrat de manipulacions i incomprensions. I l'hi té encara. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Pinyol, per aquest treball, que no perquè sigui sobre un tema apassionant i amb una legítima passió, deixa de ser un treball rigorós i molt ben documentat com tots els seus. Moltes gràcies.